He de pagar el meu vell preu, la mort. I avui els ulls se'm cansen de la llum. Baixats en mancament tots els graons m'endinsen pel domini de la nit. Silenciós malso rei de la nit i em sé servent dels homes de dolor. Ai, com guiar aquest immens dolor al clos de les paraules de la nit. Passen el vent, el triomf, el repòs per rengles d'altes flames i d'arquers. Presoner dels meus morts i del meu nom, esdevinc mur, jo caminat per mi. I em perdo, i sóc sense missatge, sol, enllà del cant, enmig dels oblidats caiguts en por, només un somni fosc que va sortir dels palaus de la llum.